Benvinguts, gràcies per venir. Primer de tot, no hi és, se n'ha anat, però agrair al director del Centre d'Estudis la metàfora. A mi m'ha encantat, suposo que també us ha agradat, no?, el del sistema circulatori. Perquè jo crec que sí, que ens sentim així. I el del cor, sí, perdó. Bueno, més o menys, no? Sistema... Bueno, quan ens vam parlar d'aquest foro, jo, em perdoneu, però sóc irònica de caràcter i per això he posat el mite enyorat de l'homogeneïtat a l'hora de gestionar els expedients a les unitats. Jo crec que és un mite inabastable, avui per avui, però bueno, anem fent coses i la veritat és que aquesta comunitat ens ajuda una mica, no?, a compartir maneres de fer, maneres de treballar. Per una banda, ens pot ajudar a afrontar problemes i manca de recursos, com en el moment que van obrir fills de les bases. Això s'està baixant per moment. No sé si us en recordeu. Quan van obrir el Puig de les Bases, que ens vam quedar a moltes oficines amb poc personal i tal, a part de les notícies oficials des de cada centre, el que tots poséssim en comú, com ens quedàvem, les perspectives de l'estiu i tal, ens va ajudar una mica. Vull dir, a part d'aquest sens més en solidaritat amb tots els companys, és una mica la redistribució de l'oficina i tal, ens va ajudar una mica. També era una manera de trobar estratègies per gestionar temes específics, sobretot temes que sortien una mica de la norma. No sé si recordareu, bueno, els que no esteu a la comunitat, us explico que un dia al fòrum vam debatre sobre la manera de treballar des de l'expedient amb els documents I-24 i I-25. Va haver un debat entre nosaltres. L'I-24 és el document que aporta la força pública quan porten un ingrés de llibertat. Llavors, tu pots detectar amb aquest document els dies que ha estat detingut. El debat era, què fas? Tu d'entrada ja demanes a la liquidació l'abonament d'aquests dies perquè tu certifica el mosso d'esquadra que ha estat detingut 2 dies o 3 dies o un dia, o esperes que el jutjat et liquidi? Vam debatre i l'últim missatge de la senyora Jacqueline va ser actitud proactiva. En el fons és el que ens convé, perquè clar, si tu d'entrada ja vas preveient els dies d'abonament, no et trobaràs amb sorpreses d'última hora. Llavors, sempre és molt interessant tenir preparat un expedient, no? Llavors, si tu d'entrada ja dius, ostres, veig aquí 2 dies de detenció i el jutjat no ho esmenta, el manament de presó, quan passa penat, etc., jo ja li ho dic, no?, fent una revisió més profunda, perquè és una manera de tenir l'expedient més preparat i més controlat. És molt més segur, és molt més garantista. D'altra banda, també aquí es barreja això que deia el director abans de les emocions, perquè una de les coses que els que portem molts anys també veiem, que quan hi ha vegades que se t'escapa, que no hi ha aquest document, i un intern fa una instància demanant 2 dies de detenció que estuve en el calabozo, gairebé sempre és veritat, perquè malgrat tot gairebé sempre ho tenen controlat, i a tu no et consta, llavors ho preguntes, gairebé sempre és veritat. Home, hi ha coses que demanen que dius, bueno, però això gairebé sempre és veritat. I aquí sí que es barreja una mica l'emoció de dir, conozco los internos i sí que normalment això serà. Un altre dels debats que vam encetar en aquest fòrum, que també a mi particularment me va ajudar molt, va ser el del compliment simultani de penes de presó i localització permanent. Quan te trobes amb una cosa que tu mai has vist i que dius, això què és?, ho plantes al fòrum i a la millor algun altre company li ha passat, no? I diu, mira, a mi em va passar una cosa semblant, com ho vaig fer? Pim, pam. Llavors és molt més fàcil, te sents molt més acompanyat, no?, en l'abisme aquest de les coses estranyes. O en l'abonament de la pena en liquidacions de condemna per assistències a jutjats, per aputactes. Nosaltres vam tenir fins i tot abonament per mesura cautelar d'OPV de causa absolta, que ja és cosa més complicat, difícil. Una altra de les coses que m'agrada a mi particularment del fòrum és aquest. L'accés a la informació és directe, clar i segura. Hi ha un apartat de notícies, novetats, legislació, jurisprudència, circulars i instruccions.
facilita molt la feina, perquè trobes la informació clara, la real, perquè si no, moltes vegades, el reglament que tens és l'antic, el codi penal és l'antic, les instruccions, fas una cerca per intranet i no és una crítica, bueno, sí que ho és, i no les trobes, i en canvi al fòrum les trobes, bastant més ordenades, i és molt més fàcil. A vegades tens dubtes, perquè hi ha casos que et surten un cop a l'any, no sé, per exemple, d'un permís, de prolongació d'un permís hospitalari, surt un cosa, i no te'n recordes perquè ho vas fer fa un any, o d'un permís extraordinari fora de Catalunya, llavors no te'n recordes i t'has d'anar a buscar la circular, la normativa, i aquesta és una eina molt, molt important. La comunicació, el feedback amb els funcionaris dels jutjats. En general, jo crec que és una de les coses que més ens ajuda a tots. És a dir, perquè moltes vegades t'arriba un ofici i dius, he de llegir entre línies o què em diu? És que no entenc el que em diu. Ja sabem que el llenguatge jurídic és farragós i a la millor jo entenc una cosa i el meu company l'encarregat entén una altra. I moltes vegades trucar al funcionari i parlar amb ell és el que t'aclareix del tot el que t'està demanant el jutge o el secretari i el mateix. A vegades ells no entenen els nostres oficis, perquè nosaltres a vegades també fem un llenguatge una mica farragós. I es diu, què vols? D'altra banda, també us he de dir que aquests invents que a vegades hem de fer de, hi ha jutjats que et pregunten, què tengo que hacer? I tu li dius, pues, un mandamiento de excarcelació perquè tal, vale, pues, lo que tu me digas, a vegades no, ja ho sabeu. I ara, per acabar, us explico un exemple surrealista que ens va passar a Brians 2. El dia de la nevada, 4 de febrer del 2015. Fa no res. Bueno, els que vam poder arribar, perquè vam poder arribar molt pocs, vam arribar al centre i nosaltres teníem clar que teníem un intern preventiu, que estava preventiu la setmana anterior per dues causes. Va sortir a judici per una. Quan va tornar del judici, en llibertat. Llavors, membres de l'equip multidisciplinari, bueno, la treballadora social, me diu, escolta, Natàlia, que aquest intern m'ha dit que la setmana que ve sortirà a judici, signarà la conformatòria i va en cadira de rodes. Nosaltres l'hem de facilitar el trasllat en tren al seu domicili, que en aquest cas vivia a Galícia, i com que va en cadira de rodes, he tingut que aconseguir un voluntari que el porti a l'estació de trens perquè es pugui desplaçar. Bueno, arriba el dia de la nevada, l'ambulància preparada, perquè aquest home va en cadira de rodes per anar al jutjat. L'ambulància no té cadenes, no es pot desplaçar. L'intern ja comença a fer una instància. Que vull fer una vez corpus? Jo truco al jutjat. El jutjat em diu, va, ho canviem a videoconferència. Ràpidament. Instància de l'intern, perquè nosaltres som tan garantistes, autoritzant a fer-ho en videoconferència. Ho fem en videoconferència, vale. Cau la xarxa. Menys mal que havíem intercanviat els mails amb la funcionària, perquè és que no anaven els telèfons. La funcionària em truca, m'envia un mail i em diu, perquè el meu ordenador anava, que la majoria no anaven, necessito un mòbil. Sol havia un comandament al centre, que estava amb els Mossos i amb la neu. I jo li vaig donar el meu mòbil, perquè em vaig sentir molt pressionada. I bueno, dona'm el mòbil. Me truca el magistrat. Li passo al magistrat, farem el judici amb el mòbil, amb els mans lliures. Dic, no, amb aquest mòbil no, sisplau, li demano. Diu, bueno, doni'm un mòbil i fem un mòbil. Vaig a buscar el mòbil del gerent i fem el judici amb els mans lliures. Jo, de secretària, una companya, la Cristina, que està aquí, també de secretària, l'intern, així, pel telèfon. A ver, que se ponga la funcionaria de prisiones. Aquí, señor magistrado, dígame. Espere, que le pregunto al interno. Primero tienen que hablar el letrado y el interno. Un momento. Señor interno, ¿usted autoriza que oigamos la conversación del letrado? Sí. Es bueno, acaben, pam, pam, pam. Y además, claro, con que usted sents la conversa, el advocat li diu a l'intern, perquè tu dius, no ho vull sentir, però ho sents. El advocat li diu, un any i sis mesos. I l'intern, no, havíem quedat un any. I jo, ai, Dios mío. I l'intern, no,
un any, i l'advocat, home, signa un any i sis mesos perquè tal, perquè qual, i jo mirava el gerent i deia, i el gerent, tranquil·la, que firmarà, i al final, sí, van arribar a la conformatòria, un any i sis mesos, vale, ahora que se ponga la fundida de prisiones, senyora, le vamos a enviar la libertad, hable usted con la funcionaria, con mi funcionaria, enviaremos la libertad por el medio que se han comunicado ustedes dos, y aparte, si la carretera lo permite, vendrá Martorell esta tarde a traer el mandamiento de libertad. I finalment a la tarda es van despejar les carreteres, va venir i l'interès en va anar. I bueno, jo ja li passo la paraula a la Yolanda.